No, va, tertúlia esportiva del show dels esports que comencem ara a la 107.1 FM i que també podreu veure a través del canal de YouTube de Ràdio Tordera després d'aquest ple de l'Ajuntament l'últim dijous de mes. Un dijous que per la part esportiva, doncs, com sempre, ve marcat per aquesta prèvia dels partits del cap de setmana, però que també aprofitem per repassar tota l'actualitat d'àmbit local, la de l'esport tordarenc i també d'àmbit general, com sempre amb la col·laboració dels nostres tertulians que ja els tenim a punt aquí en el plató de Ràdio Tordera. Comencem saludant-los. Tomàs Vega, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Doncs espera't un moment perquè em sembla que el teu micro no era aquest. Ara. Molt bona tarda. Ara t'hem escoltat. Com estàs? Bé, bé, molt bé. Sí? Sí. Vens content? Has començat bé la setmana? Bueno, està bé. El més important per mi aquesta setmana va ser que el Tordera, després de 8 o 9 mesos, va guanyar el partit i això és per estar satisfet que ja tocava. Home, és que venim d'aquesta ressaca, també, del Club Futbol Tordera, aquest partit. Jo ja no em preocupava que jugués més bé o més malament. S'havia de guanyar un partit sí o sí, de cara als jugadors i a l'afició, no? La moral, no? Mm. Feia molts mesos. Sí, al final ha sigut el més important, aquesta victòria, perquè sí, els jugadors agafessin confiança. Plàcides, com ho vas viure tu? Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Mira, jo va ser un cap de setmana rodó. Varen guanyar tots els meus. Els d'aquí Tordera, va guanyar el Barça, va guanyar el Girona. El que passa és que ahir ja es va quedar tot una mica espatllat, però bueno, el Girona va líder. Mentre hi vagi el Madrid, ja me sembla bé. I el Barça, ja en parlarem del Barça. Ja en parlarem. Però avui no, en parlarem avui un altre dia. No. Avui. Ah, avui sí, que hem tingut setmana carregada també de Barça. A jugar el dimarts, a jugar demà divendres, així que tenim moltes coses que comentar. Joan Martín, què tal? Bona tarda. Bona tarda, com estem? I felicitats. Moltes gràcies. Ja saps per què t'ho dic, no? Ho sé. Torno a ser talismà una segona setmana consecutiva encertant el resultat del Club Futbol Tordera a la Porra. Dues setmanes. Ah, jo pensava que era seguides. El seu aniversari. No. Jo sóc Taura i fins encara al maig... Queda. Encara em queda sumar-me més. Taura. Tu, eh? Moltes gràcies. Gràcies. T'estàs acostumant, eh? Gràcies. Ja públic, que fem aquestes porres i que les encertis. Sí, i aquesta setmana tornarem a fer porra. Mentre siguin positives... Són positives. Per mi, ojalà se s'ho pegui totes. No, jo sempre faig porres positives per al Tordera. El que passa també és que jo m'allargo molt amb els resultats, però bueno, un dia o altre potser sí que en faran quatre, no? Sí, home. Va ser ambiciós, es van marcar dos, et van quedar dos per marcar, però vaja, si s'hagués allargat una miqueta més el partit i haguessin marcat abans, potser arribaven a marcar quatre gols al final, o no? Ho vaig veure complicat. Ja va haver de just fer el segon. Vaja, però al final la segona part va estar bé. Sí. No? Bueno, però el segon el va perquè van marcar molt tard. Però el segon el va fer en el minut 90, eh? Sí, al sí, 90, com el Madrid. I vaig dir-ho jo, també, això. Això ho vas dir, no? Que els gols arribarien als últims instants, patint, però que arribarien. O sigui, encara... Jo ja vaig tenir un guió del partit, malgrat és cert que vaig veure el partit amb la Ionsara i amb en Tomàs, que estàvem allà sentats al lateral del camp de futbol. I... A banda que vam veure el partit o vam viure el partit amb familiars de la majoria dels del Tordera, perquè en teníem a dalt, en teníem a baix, en teníem al costat. Vull dir, allò era com si fóssim ja de la família de l'equip. Estava en Mati també al vostre costat. En Mati, que el teníem una mica més desplaçats. També us dic una cosa. Anem a veure. Sí, el Tordera ara mateix necessitava un resultat com aquest, però a nivell de joc i a nivell de control de partit... Va anar bastant a fases. Vull dir, hi ha una millora encara progressiva, perquè guanyar un partit significa que millores allò que tenies pendent. La reacció
és molt bona, perquè la reacció és molt bona, però vaja, van haver-hi moments de... Bé, sobretot de les bandes, no sé. És aquesta sensació que encara el rival t'entra massa fàcil o et crea ocasions massa fàcil i tu has de picar pedra i no tens control al mig del camp. Vull dir que el Tordera va creixent com a equip, no queda una altra anàlisi de fer, però, això sí, ja mentalment amb 3 punts a la butxaca, que és superimportant. Em trobava en Juanma aquesta setmana per allà al gimnàs i em parlàvem del partit i em deies que encara tinc papallones a l'estómac del que vam aconseguir. És veritat, els nanos ho necessitaven, l'equip ho necessitava, som a 3 punts, però això no s'ha de quedar aquí. És a dir, ara sí, s'ha fet el pas endavant que volíem i ara doncs, hem d'anar a buscar victòria rere victòria i demostrar aquella versió del Tordera que havíem vist. Però no va haver dos parts diferenciades? Potser sí que la primera no va ser així, que no tenien tant el control, una miqueta més errònia en els passes, en tot el que feien, i la segona part va ser diferent. No sé si tu ho vas veure així. Jo per acabar l'anàlisi, la gent que va sortir de la banqueta va donar el paper, va donar el callo i va reivindicar-se. No? La gent que va sortir des de la banqueta va reaccionar al partit. I això és així també, juntament amb els que hi havia de desgast físic, perquè bueno, el desgast també hi és, però la gent que va sortir de la banqueta va respondre a l'entrenador i crec que això també és important, que la gent que surt des de... que no surt titular, vaja, doncs també tingui el seu moment. Amb un Tordera que també tenia baixes, també cal dir-ho, però... Amb un Pitu que estava amb molèsties, també, i que va estar a la jugada dels 2 gols, que a vegades també ens oblidem de Pitu, però que en aquest cas doncs, va sortir amb molèsties i que va ser també determinant, sobretot en l'últim tram. Plàcides, què, com vas veure aquest enfrontament? Pensaves que es remuntaria o no? Ho veies negre? Jo ho veia una mica negre. Però sí que diré que aquest Tordera és un equip que s'està fent, s'està muntant. Molta gent jove, pensa que s'han fet 2 o 3 fitxatges que tot plegat feia una setmana o 15 dies que entrenaven, i la segona part així van ser resolucius. Hi ha moltes baixes d'aquest Tordera, però és un equip que, com comencis a agafar tota aquesta gent que estan lesionats, per una setmana o allò. El Tordera té bon equip. El Tordera té bon equip. El que passa és que és un equip per fer i necessita una mica de paciència. Perquè si vareu veure, aquest l'Empúria Brava és un equip que per mi es quedarà baix. Van a fer el gol de penal, ens fotrà de darrere i allò. El Tordera, la primera part, vull dir poca cosa. La segona part es van fer 4 o 5 canvis i l'equip va canviar de xip. A partir del minut 15 o 20 els vàrem embotellar. Els vàrem embotellar perquè aquella gent ja no es aguantaven. Però és un equip per fer. Aquest equip se'ls ha donat 3 setmanes o un mes com a màxim, el que sigui, i aquest equip tirarà endavant, perquè és molt jove. El que s'ha trobat aquest entrenador d'aquí, s'ha trobat amb un equip molt jove. S'ha trobat en canalla que els últims fitxes que havia entrenat en gent que entrenava la pretemporada i ens ha deixat penjat. I ara, pues, ens han vingut un parell o 3 jugadors que allò pues, s'han quedat i són gent que no són pas dolents, que donaran molta cosa a l'equip. Però, esclar, entre lesions i de qualsevol i l'altre, vull dir, però jo crec que aquest equip, amb una mica de paciència, tirarà endavant. Perquè tirarà endavant, perquè jo ho sé, Jo t'ho dic jo que ho sé, perquè aquesta canalla... Tota la raó. No, al contrari. No dic res, que té tota la raó. En Plaça ja s'ho sap. Aquesta canalla ho donen tot. Perquè, mira, te diré una anècdota. Va haver-hi un jugador el dissabte, no diré el nom, perquè no ve el cas, que és titular, i va arribar 10 minuts tard i no va jugar. Tal hora s'ha d'estar aquí, doncs ara no jugues. I va sortir els 5 o 7 minuts d'allò. L'entrenador no es casa amb ningú. No es casa ningú, no perquè aquell sigui més bo que aquell, no. Tu l'hora tens que estar aquí. Si no ets aquí, te'n vas a la banqueta. Hi ha d'haver una disciplina. Jo estic a favor d'allò. I t'ho dic, aquest equip, amb paciència, que les lesions es respectin. I d'això, aquest equip anirà amunt. Parlant de lesions, com està l'Àlex? Perquè va ser una de les baixes d'última hora. Sí, l'Àlex té mig centímetre,
El dimarts ja va venir per entrenar i l'entrenador diu, tu no entrenes. Cap a casa? No, fes alguna cosa aquí, senta d'aquí, fes una mica d'exercicis, però no entrenes. Això acaba de començar, jo te necessito i la lliga és molt llarga. Si aquesta setmana, cada setmana jugues, jugo la setmana que ve. Molt bé. Vull dir que no. Molt bé, molt bé. Vull dir que, a veure, què vols, que llavors es trenqui i et tingui 3 centímetres? Que 3 centímetres, pensa que són 8 o 10 dies per centímetre. Mm. Aquests jugadors, els de primera divisió, aquests en tenen per més dies, perquè tenen els mitges que tenen aquests. M'entens? No, no, i va fotre-se'n allà, fotre d'allò. Vull dir, i segons aquell exercici tampoc ho facis, perquè també et pots trencar, eh? Mm. Vull dir allò, i no, no. Llavors aquest cap de setmana no, potser el que ve, no, depèn de com vagi l'evolució. No, no, aquest cap de setmana segur que no juguem. El següent. La setmana que ve sí que estarà en condicions. Sí? Sí, mig centímetre, vull dir, són 8 dies, mig centímetre. Però, i més, va anar al metge, li van fer l'ecografia, va fer de tot, diu, has de parar. Menys 8 dies, clar, ja porta... Mira, ja avui farà 8 dies, perquè es va trencar amb un entrenament. O sigui, que d'aquí la setmana que ve... Ja són 12 o 13 dies que vull dir ja d'allò. I a l'ajudes, d'alguna manera? A qui? A l'Àlex. Però si no ens entenem a nivell de futbol. Ai, no? No. Per què? Perquè mira, avi, deixa'm estar. Avi, d'això, tu, a mi no m'atabalis. No, no. No vol els teus consells? No, ja de petit ja ho volia. Home, perquè sap que no hi entens res. De petit ja no ho volia, perquè deia, per què no fa això? Sempre me deia, me'n recordaré tota la vida, eh? No, no com hi ha molts de pares que es foten pel mig. Em deia, avi, jo tinc un entrenador, eh? Ho vam dir, tu aquí no pinta res. Ben dit. I això té tota la raó. Total. Però tu tens molta experiència amb molts consells també que li poden anar bé. Però aquest té el futbol d'abans, no té res a veure amb el d'ara. No pensis. Home, però ella està veient futbol cada dia. Alguna cosa de saber, no? Sí, home, jo sé... Home, jo veig moltes coses. No, a nivell de... A nivell primitiu, no, eh? Perquè aquest sabe molt més que de futbol. Però a nivell de futbol, va ser el que sigui, sí que veig coses. Sí que no serveix, sí que no serveix. Sí que veig coses, però jo... No és la meva feina. O sigui, ja no li dius res, eh? No. Que ell decideixi i... Que fotin el que vulguin. Jo no. Molt bé. Jo no. Joan, què? Home, jo he viscut en Tomàs, no? Tomàs no s'ha... És que... A veure. Vam estar veient el partit els dos junts. Ah, sí, allà, clar. Estàvem allà... Tomàs està amb nosaltres veient aquest partit i va patir com el que més, A mi em fa molt de goig veure tanta gent jove i del poble. I a més, van ser dos golaços. Sobretot el primer, el de Marc Ruiz, va ser un golaç. I el d'en Rubén Gaspar també. I a mi em dóna molta alegria que aquesta gent tan jove estiguin jugant i facin gols i jo penso que el que és del poble té un plus més per a l'escut que un jugador que ve de fora. I això per mi és molt important, perquè aquests ho senten perquè han estat des de baix i ara han arribat al primer equip. El que ve de fora, bueno, també fa el que pot, però el sentiment que tenen els del poble és superior, és normal, no? Home, i això es va viure a la graderia, els que estàvem a la graderia, o sigui, la veritat és que l'afició va fer del jugador 12 l'altre dia, clarament, i segurament això els jugadors també ho van notar dins del camp, I veus familiars d'aquests jugadors per allà a la grada, i això és molt maco. Ara, si portes un equip que tots són de fora, que ha passat moltes vegades, eren quatre gats. Ara veus molta gent, famílies, els pares... inclús els avis i germans en el futbol, perquè està jugant el seu germà o el seu fill o el que sigui, i és el poble. I això és molt maco. El millor és que perdent, amb el 0-1, la gent tenia confiança. Joan, no sé si com ho vas viure tu, però tenies aquesta confiança o no? Bueno, potser alguns sí, eh? Jo... Home, la gent estava animant molt. Home, jo la veritat sigui dita... Apretava. Jo la veritat sigui dita el que vaig veure amb el 0-1 i tenint en compte com estaven les circumstàncies fins a la mitja part, no estàvem jugant a res. Les coses com siguin. No estàs jugant. Molt crític avui, eh? No, és que és veritat, és la pura veritat. Estàvem allà a la grada i dèiem, mare de Déu. Dic, és que, a més, dius, és un equip el que estàs jugant, el teu rival, que, ostres, realment està aquí plantejant un partit complicat, que no... Però és que no eren res. O sigui, en Joan, en Plàcides ho ha dit, diu, aquest equip segurament l'Empuria Brava pot ser que estigui a la part baixa de la classificació. Estem començant tot just la Lliga. No sabem ara fer un pronòstic, és... com parlar que el Girona pugui acabar líder de la primera divisió.
Perdó, és així, les coses com siguin. Jo sóc la primera volta. O jo, no? estic content que el Girona estigui líder, però... Cuidado, les coses com siguin. Sí, que... això és veritat o no? Que estàs content que el Girona... Jo estic content que el Girona vagi líder. Ara, aquest diumenge o aquest dissabte han de guanyar el Madrid i al Barça no li facin la quinza. Això és així. Jo sóc del Barça. El Barça juga demà, eh? Jo sóc del Barça. Doncs mira, doncs el Barça ha de fer la feina demà, que prou feina tindrà a fer. Amb el Sevilla. Contra el Sevilla a Montjuïc. Jo estic molt content, jo me n'alegro per al Girona perquè estigui així, perquè així d'aquesta manera, que l'objectiu seu és la permanència, doncs caram, això ja el té fet. Ara, jo sóc del Barça. Jo vull que el campió de Lliga sigui el Barça. I que el Girona se salvi després. I que l'Espanyol estigui segona. Bueno, doncs també en podem parlar, també, que estiguin allà. Però, que sembla bé. Però a mi no em vinguin, a mi no em vinguin... Li sembla bé. Sí, ja a, mi, no, a, mi, a mi no em desagrada. Ara, a mi no em vinguin amb fer un compartiment entre el Girona i el Barça. I ja està, és així, les coses com siguin. O no? No sé. Es posa les mans al cap, en Tomàs. És que... Per qui no ho vegi i ens estigui escoltant, en Tomàs està amb les mans al cap. No, sí, sí, home. És que no ho puc entendre. Un equip català i de Barcelona... que els barcelonistes li tinguin la tírria que li tenen. No, bueno, doncs la de mateixa, Barcelona? La mateixa, jo no ho entenc. Mira, la mateixa que ells ens tenen a nosaltres, els culers. No ho entenc. Així de clar. És la resposta que jo tinc. Igual, que hi ha excepcions. Igual hi ha moltes excepcions. Igual que jo dic, però... si el Madrid ha de perdre punts amb algun equip de primera divisió, que els perdi amb el Girona. Anda, ja, quina salsa. Ah, i contra el Barça no. Si, no, contra el Barça no. Ah, no, clar. O contra l'Espanyol? No. Contra l'Espanyol tampoc. Tampoc. Ah, clar, però contra el Girona sí. Ah, contra el Girona, jo contra el Girona sí. Perquè és un club... Mare de Déu, és un club modest, és de Girona... Mare de Déu, senyor. Doncs encara em dones en mi. Jo vaig estar 4 anys a Girona i li tinc molt de carinyo a Girona. Per això tu no tens carinyo a ningú. Mira, Tomàs, no és la raó. Te'n recordes el que va dir la setmana passada aquí? Que es queixava dels àrbits? Diu ara, diu que allà parà, serà el Girona. I contra el Madrid. I continuo pensant. Perquè fotran un àrbitre allà, perquè... Continuo pensant. Aquesta multinacional de Madrid, de la leixera aquesta, el que estan dient dels àrbits, ara hi fotran allà un parell de palancanes i li pitaran un penal en contra el Girona 2. Però és igual. Però què té a veure això amb el que jo estic dient? No té res a veure. Jo ho dic. Tu vas venir aquí i vas dir que tindria l'arbitratge malament. Ho repeteixo. Si el Madrid ha de perdre punts, que el perdi amb el Girona. Però jo estic convençut que els àrbits ja s'encarregaran que el Girona no estigui allà gaire temps. I ho continuo dient. No, tu ja t'encarregaràs que el Girona no pugui guanyar el Madrid. Clar, clar. Quan està marcat el clar, és el que estic dient, no? I doncs aquest queixes dels àrbits. No interessa que estigui el Girona allà. Bueno, i tu d'aquest queixes? Mira, l'altre dia mateix, el Girona... Em queixo que el Girona quedarà. Al minut 8, un penal. Ni Cardes sigui amb el Mallorca. Ahir, al camp de Villarreal, un penal, 1-2, que podria haver set 1-4 o 1-5. I no diuen res. I vosaltres, aquella televisió que diuen allà, que tot és basura, que només tireu virus de serp i de víbores, que us hauria de tancar tot allò... Però almenys nosaltres tenim aquesta, vosaltres no teniu cap. És igual. Per dir bestiar, no vaig tirar-ho tancat. Ho van dir l'altre dia, Si esteu parlant per el canal del Madrid... Es veu que sobreviu gràcies a les pel·lícules, Sí. Això és un altre capítol, també. Encara dius que Barça TV s'ha tancat, però que el Madrid tampoc està amb números verds. És que jo no veig Real Madrid Televisió. No, és d'un canal que no veig. Doncs l'altre dia ho estaven dient, No jo el que penso és que tenim un comitè d'àrbits... Bueno, tenen un comitè d'àrbitres que entren molt en ofici, en depèn de quines coses, però, escolta, és una televisió oficial d'un club de la seva lliga, no? No podrien entrar d'ofici al comitè d'àrbitres de la Liga? Diu que és una privada. Però no és del Real Madrid? No, però... És del club, no? Però és d'aquest Mojate Florentino Pérez, que aquest és el puto doncs ja està, doncs això mateix. Això ho haguessin fet aquí, una altra televisió... Tres punts. No, ens treuen els tres punts, ja està, i multa. Et venen a la nit la Policia Nacional i et foten les antenes a prendre pel sac. Així és de clar. No sé, jo Real Madrid Televisió no el segueixo gaire. Bueno, gaire no, res, pràcticament. Això em sembla que combina molt amb pel·lis. No tinc temps. Però bueno, pel·lis de la dècada... Vaja, antigues. Deixem-ho aquí. És que bueno, que Goldplay ara està fent l'Equipo A i el Cotxe Fantàstic i tot això, Sí. Sí. Cartellera nova, Es veu que ara no treuen res i van tirar enrere. Fan l'Equipo A, però són més madrilenyos que allò. Ahir mateix estaven entrevistant un jugador de la Girona que allò, agafen el Tyen, perquè llavors havia acabat un altre partit. Això no ho fa Real Madrid Televisió. Vergonya, Real Madrid Televisió no entrevista qui és que va líder? Qui va líder?
El Girona. Pues un respecte pel Girona. I ojalà continuï. Pues està marcat del carrer. Però això estàs parlant de Gold Play. Estic parlant del Gold Play perquè és tan madrileño com a cada conté, com això que és blanc. Pues no, si diuen que el Gold Play és del Barça. Ah, això ja és. Apa, aquí. Apa, aquí. Ara, te dic una cosa. I seguiré sempre dient el mateix. Al Barça no anem enlloc. Mentre estigui en Xavi. Aquest entrenador no s'entén de res. Veus? Ja ho sabia. Dic que avui no parlarà d'en Xavi, ja està. El Barça té el millor equip del món. De primera divisió d'aquí, espanyola d'aquí. I no tinc pas als altres costats. Però amb aquest entrenador... No anem enlloc. No es menjarem ni un gelat fora del congelador. Home, és que han fet molt mal, les golejades aquestes de l'altre dia, 5-0, i ara han vist una miqueta entopat amb la realitat. Home, s'ha empatat a dos al camp del Mallorca quan aquestes últimes jornades i campanyes el Barça ja o ha perdut o ha guanyat 0-1. I jo entenc que en Xavi faci un equip de rotació com el que va plantejar. Home, aquest passat cap de setmana. Quan va malament el partit. Ah, no, i què juguem amb tot l'any amb el Lewandowski? Com vols, juguem però si tot... va malament el partit tot l'any? Han de sortir amb els que han de sortir, punto, rotin. Si però al Mallorca li va fer 5, Ai, al Girona li va fer 5 al Mallorca. Sí, sí. I a mi sembla... I és que potser el Girona la notícia està jugant millor futbol que el Barça. Ara resulta que el Barça té que fer rotacions i tot plegat portem 6 o 7 partits de Lliga i van fer un partit de la Champions amb 4 penjats que van venir aquí. Bueno, però és desgast. Vale. Però és desgast. I tu creus que ara ja has de fer rotacions? Pues sí. Tu el que tens que fer ara, fotre el millor equip, et fots davant amb 12 o 13 punts de diferència del segon i llavors fer les rotacions que vulguis. Jo no penso així. Ja està. Jo no vaig fotent detorsions. Clar. Ja veuràs tu que no guanyarem un partit. Sí, i arribem a Nadal i mig equip trencat, que hem d'anar amb el filial a jugar. No, no, és el que ha passat aquestes temporades. Ara resulta que no poden jugar a pàdel. Perquè diu que el pàdel és molt d'allò. Ara resulta que no poden jugar a pàdel. Però què hem de fer? Agafar alguna caixa de cartró i fotos allà dintre, aquests senyors? No fotem, home. Han de jugar els millors que estiguin. I com s'hagi rebentat, ni fots un altre. I punto i pelota, has de jugar amb allò. Si gent que no foten res, estan allà fotent 4 rondos, que la que tenen més mínima, pam, 25 metges en allà, d'allò, i has de... Escolta'm, home, va. Mira, no fotem, el Barça quan juga? El Barça juga demà, no? Sí. No juga al cap de setmana, juga demà. Perquè va jugar dimarts. Bueno, per això mateix, quants dies són de diferència entre dimarts i demà? Bueno, però és que... I la setmana que ve te'n vas a Porto. El Girona que jugarà la setmana que ve. Quan jugarà el Girona la setmana que ve? Doncs ja està. Doncs el desgast i la rotació s'han de fer. Tu no comparis la plantilla del Barça amb la plantilla del Girona. Però físicament estem igual. Però mira, el desgast és el mateix. Jo ho sé pel Madrid. De Plàcid, des d'aquí no té gent de raó. Els jugadors cada setmana els miren els fisios i els metges. I li diuen a l'entrenador, cuidado amb aquest jugador, perquè ells ho veuen, ho saben, que està al límit, es pot trencar. Però l'entrenador que fa? Va passar ahir amb en Bellingham. Diu, com és una jugada amb Bellingham? Ho va dir. Va dir als fisios o als metges, li van dir, hi ha perill que es trenqui. I diu, el va parar. Per això t'ha dit que no és dir perquè l'entrenador vol. No, no. Mm. Els metges amb això tenen molt de veure. Amb el jugador, perquè ells veuen si està al límit o es pot trencar o no es pot trencar. Sí, no? Però Lewandowski estava al límit l'altre dia. Ho dubto, eh? Quants anys té Lewandowski? Però va tardar molt. Però quants anys té Lewandowski? No és el mateix que un Fermín, no és el mateix que un Joao Cancelo, no? Però és que van sortir molt tard. Té 36 anys, això s'ha de mirar, també. Home, clar que s'ha de mirar. Però n'hi ha que ho juguen tot. I quants anys tenen? En Modric ahir no va jugar ni un minut. N'hi ha que ho juguen tot. Clar. A partir de 32, 33 anys no pot jugar dos partits per setmana, cada setmana, no es pot. Però la posició en Modric també requereix més desgast físic. No, però Lewandowski s'emporta més pals. Sí, això sí. I tant. L'any passat aquell Sergi Busquets, un tio que té 40 anys i jugava tot. Aquest no havia de descansar. I tant que havia de descansar, no. És que... I jugava tot. Però si aquest és el problema, que no descansava. Però jugava tot. Sí, i feia anys que hauria d'haver marxat al Barça. Ara tens aquest en Gavi. Ho està jugant tot. Aquest no. Aquest ho té que jugar tot. Aquest amb l'intensitat... Cos n'hi ha del Barça que estan jugant tot. Ara segons qui sí que té que descansar, segons qui no. Bueno, perquè... Aquest ho té que jugar tot. Ara mateix... En Gavi... Gavi i Ter Stegen. Mira, en Gavi, amb la... Mira, jo te respondré amb el d'en Gavi. Amb la mitjana de targetes grogues que veu Gavi al llarg de la temporada, obligatòriament Gavi descansarà d'aquí 3 setmanes. Ja ho sabem. És així, doncs ja està, doncs ja descansarà d'aquí 3 setmanes. Vale. Però per almenys ja tens aquest barem. Això és que això ho veuen tots. Una altra cosa te diré. Les dues cagades que va fotre aquell el porter del Barça
que aquesta setmana hauria de fotre la banqueta. I no li fotrà. No, home, amb el que ens ha salvat Ter Stegen, com vols fotre la banqueta? És igual. Però un altre entrenador fotria la banqueta. El que passa que no teníem entrenador, no teníem porter suplent. Però un altre tocaria la banqueta, que s'ho pensi també. A Camp del Barça, a Camp Barça, segons qui, home, no, ha de reposar. I segons qui no reposa. Això no passa ja. No, mira, això ja no passa. Un periodista li va preguntar a en Xavi per en Jamal aquest i va dir, jo penso igual que en Xavi en aquesta qüestió, de que s'ha d'anar dosificant. I és així. Nosaltres no estem allà dins. Ells saben el que han de fer, perquè tenen equips, persones superprofessionals per tractar tots aquests temes. I llavors els entrenadors els donen l'opinió i després ells, els entrenadors, fan el que ells consideren. Però ells tenen persones, metges, fisios, que aconsellen a l'entrenador, amb aquest jugador, a l'altre, ho tenen tot controlat. Mira, aquests aquí torderes estic d'acord que es trenquin. He estat 10 o 12 hores, me cago en Déu, remenant caixes, treballant en una fàbrica, treballant cap res, i llavors se'm van entrenar. Però és que no carden res de tot el dia? Que cada un té 7 o 8 metges i això allò, i es trenquen? Bueno, però no estem parlant de la mateixa intensitat d'un partit de primera divisió amb un de segona catalana. Jo treballava 10 hores al dia i després anava a entrenar i els partits i no em vaig lesionar mai. Pues ja està marcat jo al carrer. Ah? Mai et vas lesionar? Mai. Jo, perdem un partit. Perdem un partit per lesió mai? Perquè caminava. No corria, no? No. Però sorties a jugar o no? Era un altre futbol. A l'entrenador em deia, tu de mig camp cap enrere ni un metro. Tu a la ratlla de mig camp i endavant. I els altres deien, home, que ens ajudin. No. Diu, ja sou 8 per defensar. Els altres 3, els dos extrems i els de la T-centre es queden a mig camp, que els vull frescos per atacar. Sí que eres bo, no? Feia molts gols. Sí? I perquè no em deixaven llançar els penals. Després, quan vaig anar al Sant Pere, llavors sí que em deixaven llançar els penals i vaig fer un fotiment de gol, de penals. A més, està el llibret de la història dels 100 anys de Tordera, que hi ha un resum del punt avui, sí. de llavors, de l'any 80 no sé quants, que està la foto de l'equip del Sant Pere, que jo, i està la crònica del partit, i posa que va haver-hi dos gols de penal i tots dos els vaig fer jo. Anda. De penal, De penal. De penal. De penal. Ja, aviam si tinc un rato i el porto... Ara, porta. Home, és que us ho anava a dir, samarretes i volem veure documents. Els 100 anys de... Aquest llibre penso que el va fer en Santi Barrera i, bueno, va col·laborar molta gent, no? Hi ha fotos... Doncs volem veure. Tota la història del Tordera és un llibret que no és gaire gros. Està molt bé. De quan la Guerra Civil, tota la història que va haver-hi, tot... El porter devia anar a pixar i devia dir, espera, i tu li vas quedar a dintre mentre es pixava per allà. Jo penal no he fallat mai cap. Hòstia. En Plàcides tampoc, L'hem vist, amb càmeres i tot. En Plàcides han anat llançats. Igual que a mi, mai em van expulsar. Alguna targeta groga per perdre temps. Però expulsar-me tampoc em van expulsar mai. Jo era molt bona persona. Passem, parlant d'expulsions i targetes... vam dir-ho fa 7 dies que no parlaríem dels àrbits del Tordera. Sí, aquest àrbit és un idó. Aquesta setmana passada... És que nosaltres critiquem... Aquesta setmana, jo el critico, per mi va ser un desastre. I van guanyar. No té res a veure. Exacte. Que perdis o que guanyis. Van guanyar, l'àrbit ho va fer molt malament. A veure, què em dieu del possible gol? El vau veure a dins o no? Era gol. Joan, era gol. Plàcides, no sé si has pogut veure la repetició o vas veure en directe. Era gol. Jo vaig veure que tocava la xarxa de dalt. Era gol. Si toca la xarxa de dalt, és perquè està dins. Era gol. No sé qui va comentar per allà que l'àrbit li havien comentat els jugadors a l'àrbit i va dir, no, ha sigut el porter que ha tocat la xarxa. Jo crec que... Però el porter toca la xarxa perquè toca la pilota. Perquè està dins. Jo vaig veure que la xarxa es bellugava, però no sé si va ser el porter o va ser la pilota. Jo, per mi va ser gol. Ara, jo sé que et diré una cosa. Ojalà tots els equips que vinguin aquí a Tordera se comportin com l'Empúria Brava. Perquè, mira, d'un equip que pràcticament, si el Tordera ha fet aquella reacció, el tenien guanyat, i d'enguanyat el tenien empatat, i d'empatat el tenien perdut. Se'n van als vestidors, van dutxar, tot net, ni una puntada de peu cap porta, ni una puntada... Saps allò que a vegades tenen mala llet? Perquè, no, escolta'm, uns senyors, jo no sé si m'escoltaran o no escoltaran, els hi dono un 10. Un altre equip, és agafat, puntades de peu aquí, puntades de peu aquella porta, no. Aquests senyors varen perdre el partit. Tu.
No, jo escrivia a la grada, la gent també molt bé. I escolta, van celebrar el seu gol, però... I cap a casa. Cap problema. Ojalà tots els equips que venen aquí a Tordera tinguessin aquest comportament que han tingut aquests. Sí, això no és gaire normal. Felicitats. Sí. Felicitats, Joan Plàcides. T'ho haig de dir, perquè aquestes coses també s'han de dir. Jo m'agrada molt que se diguin aquestes coses. S'ha de dir és perquè és un reu. Raó. Sí, senyor. Que respecte a les instal·lacions se comporten i això és d'agrair. T'ho juro que és d'agrair. I més a més, el que és el vestidor, tot a dintre la papelera. Molt bé. Vem net, eh? O sigui, quan vagin cap allà, també, que donguin exemple, no, eh? Com el Tordera van allà, ja hi ha tant en Rafa Moreno com en Jordi Pujol, que ho deixessin tot recollit. Com van allà. Ara, com juguen aquí, no en parlem. què passa quan juguen aquí? Deixen tot fet una merda. Que tenen pressa. Però jo he anat a fora amb el delegat, i amb en Rafa Moreno i d'allò, i el vestidor queda net com ho van deixar els de l'Empúria Brau que van aquí a Tordera. Abans de fer la porra, et pregunto, trobeu a faltar l'Amàlio? Home, l'Amàlio s'ha de trobar a faltar sempre. En Joan, que està més en contacte... A veure... L'Amàlio no sé que ho trobo a faltar. Jo no el trobo que faltar, perquè jo no... La feina que feia l'Amàlio era la seva feina, jo faig una altra feina, vull dir que no... No era una cosa que havia coordinació, que jo me n'encuido d'una cosa i ell d'allò. Vull dir, home, el trobo que faltava perquè li trucava a Amàlio, la roba ja està neta, a Amàlio hi ha això. Per això, ara, com a feina delegat, no ho sé, perquè la feina delegat ho feia ell. També, Plàcides, tens botelles fresques pel d'allò? Sí, els tinc, els hi portàvem, allò ho feia. Però vull dir, clar que es troba a faltar. Perquè és una persona que ha estat molts anys jugant de futbol. Que estava a la grada. I més a més, vull dir... Sí, sí, per això, que ara m'he recordat que el van veure. I més a més, encara fa coses, eh? Perquè és el que se n'encull de controlar les targetes i tot això, que es tinguin en compte i tot això. Oh, molt bé. M'entens? Vull dir, no, ell ve allà i fa coses. Ara hi ha algun substitut? Clar, hi ha algun substitut d'ell o què? Sí, ara hi ha un altre per allà, sí. Com es diu que està per allà? Es podria dir Joan Plàcides. No. A mi no em deixen fer de delegat. Però vull dir, esclar que es troben a faltar. I més, jo fa 4 dies que volto per allà. La Mali poder fa 30 anys que està per allà, m'entens? I he anat a futbol amb ell, amb en Rafi, cap allà i cap allà, esclar. Vull dir, una persona que fa tant de temps que ha estat allà al club, clar que es troba a faltar. Però, a veure, directe o indirectament, el trobo que faltar perquè no el veig. Però clar, ell feia una feina i jo en faig una altra. M'entens? I vull dir que no... És diferent que jo cada partit hagués anat amb ells amb el cotxe i d'allò, però esclar, jo anava poder un cop cada... Poder en tota la temporada i anava dos cops. Home, trobo... quan tens ara la ITV, doncs jo trobo no et faltar, desplaces, Jo trobo a faltar com falta alguns jugadors, que hi ha a fora i l'entrenador, no, encara que no sigui, no el trobo a faltar. Dic-ho, jo trobo a faltar quan hi ha aquest jugador, on té aquest jugador tal i qual, els bons, no? Els que... Jo per jugador sí que... Però els que estan fora del camp, aquests ni fan gols ni els defensen. Per tant, a mi m'interessen els que estan al camp. Bueno, però de vegades són també una clau d'èxit, eh? Dels bons resultats al llarg de la temporada. Vull dir, no tenim en compte el Sissió, en Rafa, no tenim en compte el segon entrenador, no tenim en compte l'altre, però també són els que estan allà aguantant tota la setmana i el partit. Però tu vas veure el partit i no t'hi fixes? No, home, no, clar que no. Home, hi havia en Jordi, Pujol, hi havia tal, però... Tu has de pensar... Bueno, has de pensar, i mira, aquest any només perquè entrenen dos cops, dimarts i dijous. Mm-hmm. Però entrenen a 8:45, i aquell en Rafa ja a les 7 de la tarda estarà allà. Un perquè li fa mal un ou, l'altre perquè li fa mal el tendó d'Aquiles, i vinga, anar fotent fregues. I van arribant. Llavors, com fan l'entreno, has de pensar que fan un entreno, i a vegades també em quedo cara allà, controlant les pilotes, perquè si no... Tu també vas amb massagista? Tu també vas al massagista? Tu també passes per les fregues o no? No, jo no. També et convindria a vegades. A vegades et convindria. A vegades et convindria una frega de cervell, però aquesta d'allò... És el que anava per aquí, jo. Per tu també, eh? Convindria. Els dos, no? Un pack. No, aquest ja han de fer-li un... No, perquè tu la mania que li has fet en Xavi no té cap sentit. Hòstia, no me'n facis. Ara que no me'n recordava d'aquest personatge, ara m'hi fas pensar. Joan, anaves a dir alguna cosa?
Bueno, no, dic ara que hi ha la gespa nova, no? Suposo que la càrrega física deu ser diferent o què? Ara, no. O com està el tema? Home, ens queixàvem per la gespa antiga i ara que hi ha la gespa nova, no, què? No. No se'n parla ara? No. Millor no. Que no se'n parli. Ara no té res que veure. I ara que parles de gespa, sí. Ningú ho sap. Només ho sé jo. A veure, exclusiva. Només ho sé jo. Aquest dematí m'ha vingut el jefe de la gespa. I què diu? Ha tirat fotos, se l'ha mirat, això i l'altre dic, escolta'm, com ho veus? Diu, aquesta gespa. Diu, es queixen, allò, dic, hòstia, no es queixa ningú, allò, dic, ara si se lesionen, deuen lesionar-me a un altre lloc, perquè aquí no. Dic, aquesta gespa i allò no s'hauria de fotre una respirada, tranquil. I em fa així, si ho veus, la gespa té aquests centímetres. La gespa té aquests centímetres. Si ara la respiéssim, tornaria a pujar. M'entens? Sí. Diu, ara no és l'hora. Diu, ja li tocarà, que tenen el renting aquest, que és com una empresa. El renting, el lloguer. Exactament. Diu, aquests... Per què rius tu? Perquè això és com els cotxes. Clar, és el renting, que sí. Jo no et dic que no. Que sí, home, que sí, com altres coses de l'Ajuntament, que és renting. Digue-li... Tot lloguer. Traduït. El lloguer, lloguer. Bueno, però perquè no, ell ha parlat amb el director i el director li deu haver dit així. He parlat amb el jefe. El jefe de l'empresa. I li ha parlat de tu, ni de vostè, Si ha sigut ell que va haver de donar la mà. I què diu, total? Que anem per feina, sí, que marxem del tema. Que ha dit el rintintint aquest. Que el rintintint era un gos. Jo he comptat i que ara dic fa 5 mesos, que està... Diu, no, diu, compte que el rintintint aquest, diu, ja el té controlat, que com d'allò ja vindran aquí a fotre una batuda. Per tant, el renting ja entra el manteniment del camp amb el raspall. Sí. Molt bé, Joan. Molt bé. Quina garantia té? Molt bé. Quina garantia té? Collons, pregunto-li tu. Que va, està, que segur que està, això està amb el contracte. Això està amb el contracte. Això està amb el contracte. Pot estar dos anys o tres anys. Sí, no sí, sí. Però tu no te n'encarregues del cuidado de la gespa? De regar i tot jo això? Jo la sigo cada dia. I com està? Perfecte. I doncs? Ja està. I més, ha vingut el jefe de la gespa i m'ha dit que estava de collons. Molt vinga. Què vols més? Perquè no m'has ajudat allà a treure fulles i treure papers. Perquè jo estic jubilat. També ho estic jo. Bueno. Que vagin, Joan, que no s'ha jubilat. Però veus que... Sí, veus que i aniré sempre... jo, i aniré jo. Veus, que... Ves tu que no tens feina. Vull, tu us diu, porta una exclusiva. I t'ho tinc que dir, perquè jo camp de futbol, allò és una caixa de sorpreses. Perquè no saps mai qui vindrà i mai qui d'allò. Però com que jo sempre estic per allà, pues, un o altre em ve a visitar. I més, avui m'ha vingut a visitar de la gespa. Jo ho dic perquè ha sigut aquest dematí. Molt bé. Molt bé. Vale? Bona informació, sí, sí. Bona informació. Però havia trucat abans de venir o no? No, no ha avisat perquè sabia que estaria en Joan allà. Ja sabia que estaries? Perquè ja sap que allà estic allà. I jo l'he estat allà. Estava tirant fotos amb un costat, amb l'altre, anava trepitjant, anava allò amunt i avall. Tu, Plàcides, queda't aquí quiet, ja vindrà. Ah, Plàcides i tot et diu? No, dic... Senyor Plàcides. És que t'ha xinxat. Jo dic, Plàcides, queda't aquí i no diguis res. Que ja ha vindrà. Sigut una nota mental d'ell. Ja diu cap allà, diu, soc el jefe que va apuntar la gespa. Dic, ja ho sé. I m'ha donat la mà. I m'ha hagut de treure la mà de la butxaca per donar-li. I com ho sabies tu que era ell? Home, ja el coneixia, collons. Amb les hores que va passar amb ells allà. Sí, home, no ho sabré. Fent les obres. I jo... Li dic, aquesta gespa li passi una raspallada i llavors ja ha sigut com m'ho ha explicat. Això del rintintint i tot això. Diu, tu tranquil, que això està controlat. Jo veia una pel·lícula que rintintint era un gos. Bueno. Vinga, anem acabant. Hòstia, Joan, avui... Avui... Sempre, sempre. Jo vull parlar en sèrio i no em deixa. No. Però digues renting, no rintintint. El rintintint. El rintintint. Ara hem entès el que és. O sigui, hem d'adaptar. Ara ja ho sabem, però una altra vegada ja ho sabem. Sí, que m'heu entès? I tant. Pues, hem entès, hem entès. I tant. I tens el Joan que allà... Jo t'he entès a la primera. T'ho he entès? Que tu saps el que va. Perquè, clar, jo sé de què va el tema. La porra. Va, acabem fent la porra. Sí. Girones Sabat Tordera, aquest dissabte a 6:15. Començo per aquí, va. Així et penses el resultat que segurament l'encertarà. Tomàs, vinga, el tens al cap? 1-3. 1-3. Plàcides. Serà un partit de gols. Va dir l'entrenador, com acaba aquest partit, el entrenador del Tordera, que el camp aquell és molt petit. Mm. És el més petit de Catalunya. Però no serà més petit que el Calaguidó? Sí. Sí, és el més petit. Bon.
Però llavors un futbolín així. 1-3, has dit. Sí. Vols canviar-lo? No, 1-3. Vale. 3-4. 3-4. Tants gols? Un dia ha de fer 4 gols al Tordera. O sigui, algun dia ha de fer els 4 gols. Està bé que faci 4, perquè no li facin 3, no? 3-4. Guanyant el partit, tant se li fot que n'hi fotin 2 com 3. Però el Tordera un més. 3-4. I si no, amb 4 gols també ens conformem. I tant. Joan, tanques la porra. 0-2. 0-2 en Joan. 0-2. 0-2, no. En un camp tan petit hi ha d'haver-hi gol. Millor. Perquè la defensa del Tordera es tancarà i no deixarà... Deixarem el primer partit de Lliga amb la porteria 0 i nosaltres marcarem 2 perquè tenim dificultats a davant. Mm. Per tant, no anem a... Tant de bo féssim 3-4, tant de bo. O 0-4. O 0-4, però... Pensa que jo al Tordera sempre hi posaré 4. Un i 4 no s'ho pagaré. Sí, fins que no marquin els 4 no canviaràs. No canviaré de número. Però potser hauràs d'esperar la temporada que... Mira, 4, bueno, com sempre... Pinzellada d'hoquei, 4 gols va ser el que van marcar el Palafrugell l'altre dia. Malgrat així, de nou la meva crònica ràpida. Bones sensacions del Tordera. Molt bon equip, plantant cara amb un Palafrugell que serà candidat a pujar. Per tant, l'enhorabona al partit de la Lliga Catalana ja està. Per tant, pretemporada gairebé feta i esperant a l'octubre que torni la plata. Diumenge juguen, eh? A la pista de l'Olot. Sí, però no, sembla que ja amb 2 derrotes no... Sí. Jo crec que a veure com anirà. De creixement, l'equip del Tordera d'hoquei. Molt bé. Vinga, l'equip d'esports de les Transmis, que apuntin aquests resultats, aquestes porres que heu dit als tres, que les tenen en compte, que l'altre dia la vas encertar juntament, em sembla que amb en Genís. Genís. En Genís també va dir aquest resultat, així que la setmana que ve ho repassareu amb l'Ot, perquè jo no estaré. Però jo em passo molt, 3-4. Però què descric? Ja te l'estàs repensant. Saps que em va dir un nano de camp de futbol? Un o dos m'ho van dir. Diu, és veritat, Plàcies, que si ho vas a guanyar la Champions te'n reparàs? Ah, home, sí. Ho vas dir? Ja està gravat? Sí, perquè si espero que la guanyin amb aquest entrenador que hi ha, el que veig, si fos a l'inrevés, que era molt tallés, m'arribarà aquí allà la Roca Russa. Va, tanquem. Que vagi bé el cap de setmana i la setmana, que jo no hi seré, però estareu ben acompanyats. Això, que tingueu un cap de setmana... I jo tampoc hi seré, a mi no m'ho tampoc hi que seré. Que vagin bé les vacances. Però no fotre un camp. Ara es desperta. Així és que serà, una entrevista només en Plàcides o què? No, hi ha blot. I tu? Tu també estaràs? Una altra setmana de firti-firti? Firti-firti no, les que ens toquen. Ja em direu quina empresa treballeu, que vindré a treballar amb vosaltres, perquè jo no tinc mai vacances. Aquesta? Ai, senyor. Bueno, que us vagi molt bé. El Futbol Tordera que et doni festa. I salut. Salut. Gràcies, Tomàs, que vagi bé i ens veiem la setmana que ve. I fins la setmana que ve. Adéu.